El Port de Tarragona instal·la la seva primera desaladora al Moll de Rioja. Té com a objectiu contribuir amb la sostenibilitat de les operacions portuàries on l'aigua produïda anirà destinada a accions de neteja dins de la zona del port i així evitar l'ús de l'aigua potable de la xarxa pública. Pot arribar a produir fins a 56 metres cúbics a la setmana i funcionarà amb plaques fotovoltaiques. El projecte, que vol servir de model a futures iniciatives d'estalvi i reutilització d'aigua, ha estat construït en 4 mesos i ha tingut un cost de 40.000 euros. El procés de desalació sigui només amb aquesta energia de les plaques d'allà. Que vol dir això? Que si tots els consums i esperats d'aigua que necessitem i el rendiment és l'adequat, doncs només funcionaria dia i si tot va bé tindríem això, no? Aigua desalada provinent d'aquelles plaques solars.